insulinetes més boniques que portem. Com es nota que no la portes tu? Ai, Marina, aquest humor, aquest humor. Si no li va bé el teu petitó. I com vols que estigui? Sabeu què? Avui comptem amb una nova i feliç abraçada. L'acompanya el seu marit, cosa que em fa molt feliç. He dit que seria l'únic home. Calla, no em faci plorar! Sabeu què farem? Per tal que se senti totalment integrada en aquest fantàstic club de treball que tenim, ens presentarem, vale? Si voleu començar. Qui? Jo? Ah, vinga, endavant, sense vergonya. Doncs, hola. Hola. Em dic Berta, ja estic de 8 mesos. És el nostre primer embaràs i ens fa molta il·lusió i... Perdó, era possible? Que bonic, no? Que bonic, Berta, quina presentació tan bonica i emotiva, eh? Si voleu continuar. Jo també. Em dic Arnau, sóc el marit de la Berta. No estic amarejat. Malament, malament. Aquest embràs també és per teu. L'has de viure, l'has de compartir, l'has de patir amb ella. Home, vols dir que cal? Molt graciós, eh? Hola, em dic Marina. Estic de 8 mesos i mig i ja no puc més. Tinc els peus inflats, aquest nen no para a moure's, m'apreta l'estómac, em fa vomitar i ja n'estic farta. És que vull parir ja. Marina, relaxa't. Hola, em dic Domènica i ja m'ho sou a fer. Ja estic disfrutant moltíssim del meu embaràs. Estic esplendament bé. Quina sort que tenen algunes. Ai, Domènica, que bé. Una embarassada avantatjada, eh? Ai, Clara, bonica. Com estem? Que sigui igual? Pots parlar? Va, que tu pots. Hola. Hola. Em dic Clara. Hola, Clara. Que no puc més, que no puc més, que porto 7 mesos plorant i em diuen que són les hormones, però és que jo és una nena i estic una ala. Una ala? Pobre fill, què t'ha fet? No, Clara, és un nom molt bonic, expressa totalment el teu estat d'ànim, eh? La onada de llàgrimes que baixa per tot cos. Quina tonteria! Hola, em dic Amanda, és el meu cinquè fill. I bueno, m'estic molt bé i estic aquí per relaxar-me, perquè si no tinc molta feina a casa. Bueno, ara que ja ens coneixem tot, ens posarem de peu i farem unes respiracions. Braços amunt, avall, i anem inspirant i expirant. A vostè també, eh? Jo també. Però, que no vols compartir aquest viatge aquí? Sí. Bueno, ens estem a les colxonetes? Sí, però primer de tot farem uns carines carícies aquest preciós infant que portem dins, eh? Li direm coses boniques, així, coses maques. Va, digue-li alguna cosa. No vols que li digui, només veig una panxa. Ets sensible! Ai, quina vergonya. Què passa? Crec que m'he fet pipí a sobre. Nena! No és pipí! Acabes de trencar aigües! Què? Què? No pot ser! No! Quin mori! Hem de caminar a veure si m'hi posa. Què passa? Aturi-ho! Que m'aturi! Aturi-ho! Que no puc, que la naturalesa està fent el seu curs. Sí, però que encara no! No puc! Encara no m'han portat la cara! Tira de dins l'habitació feta! No m'han portat allí! Encara no puc! Arnau! Arnau! Nena, que se n'ha esmanyat! Ai!